El projecte es diu Reformem la plaça de la Gardunya i es tracta de remodelar les 2 o 3 placetes que hi ha al voltant de la plaça de la Gardunya perquè van quedar sense refer quan es va modificar i actualitzar la plaça de la Gardunya, i una d'elles és la plaça de Canonge Colom i els jardins del Dr. Fleming. La idea és que les 3 placetes tinguin una activitat més adequada a l'ús dels veïns i de les famílies i de nens, perquè ara estan unes estan ocupades per uns bars i restaurants però tenen racons foscos, tenen racons molt mal aprofitats, i la plaça de la Gardunya és una plaça molt desèrtica per part dels veïns, ocupada quan hi ha turistes és per molt de turisme o per gent que no és del barri, i els accessos també n'hi ha alguns que no estan adaptats perquè tinguin una bona accessibilitat per cadires de rodes o carrets del mercat, etc. I es tracta de poder fer un projecte amb aquestes 3 places, si pot ser amb participació de veïns, i decidir què és el que seria millor perquè la plaça estigui més utilitzada pels propis veïns i veïnes i nens del voltant.